Hola! Una volta que sabem què és l'adequació, en aquest vídeo explicarem quines són les marques lingüístiques determinades per aquesta propietat textual. El text és adequat o no, ho determinem mitjançant la presència de dixi, grau de formalitat del text i també la correcció normativa. En primer lloc, la dixi. És un mecanisme que permet fer presents en un text els elements del context. És a dir, són paraules que si les canviarem de lloc en el text o que fins i tot les canviarem de text, significarien coses distintes. És el que ens permet relacionar el text amb el context en què se situa. Hi ha tres tipus, dixi personal, dixi espacial i dixi temporal. Per exemple, poden ser els pronoms personals. La paraula jo, si la situem en un text diferent, significa una cosa distinta. És a dir, no és el mateix, no significa el mateix que una persona diga jo que la diga una altra, perquè té referents diferents. Exactament passa el mateix amb la dixi espacial. Un adverbi de lloc, per exemple, no significa el mateix que jo diga sí, que el digues tu que m'estàs escoltant, ja que així significarà un altre lloc diferent. I exactament igual amb la dixi temporal. Són paraules com, per exemple, adverbis de temps que canvien el significat si el context canvia. Llavors, després, no significa el mateix si ho dic ara que si ho he dit dies enrere. Dins de la dixi personal, també identifiquem la dixi social. Són sobretot pronoms que marquen el grau de formalitat del text. Això ens dona pas a parlar també del registre en què ha estat creat el text. Pot ser més bé un registre informal, quan hi ha un vocabulari que no és molt específic, quan hi ha diverses repeticions o paraules molt generals. I també pot haver estat creat en un registre més formal, amb un vocabulari molt més concret i amb termes especialitzats. En últim lloc, a l'hora de produir un text adequat, a més d'ajustar el grau de formalitat del lèxic, també hem de triar formes fonètiques, morfosintàctiques i semàntiques que s'ajusten a les normes de la correcció normativa. De totes formes, també hem de tindre en compte el grau de formalitat del text. Si la formalitat és màxima, la correcció també ha de ser absoluta. En canvi, si estem en un context més informal, potser el text serà més laxe en aquest aspecte.